Jo sóc Montserrat Sanz Borràs. I jo, Joan Daura Luján, som investigadors del Seminari d'Estudis i Recerques Prehistòriques del Departament de Prehistòria de la Universitat de Barcelona. El que hem fet és un estudi de l'ADN mitocondrial de la mandíbula humana de Neandertal de la cova del Gegant. Es tracta d'una resta que fou descoberta l'any 1953 per mossèn Santiago Casanovas, capellà i geòleg vinculat al Museu del Seminari de Barcelona, que va trobar aquesta mandíbula, la qual, malauradament, no fou identificada com a Neandertal fins a l'any 2005, en el qual nosaltres, conjuntament amb altres investigadors de la Universitat Complutense de Madrid, vam identificar aquest fòssil com a Neandertal. A l'any 2010, sabíem que aquest fòssil era de Neandertal, però no sabíem quina era la seva edat. El que vam fer va ser un segon estudi que ens va permetre conèixer que aquest fòssil tenia 53.000 anys. Hi ha molt poques restes a Europa i gairebé a gran part d'Àsia. Estem parlant de que en tota aquesta zona que aniria des de Portugal fins a l'Àsia Oriental, només hi ha 20 restes humanes de Neandertal a les quals s'hagi extret ADN. I la mandíbula de la cova del gegant és una d'aquestes 20 restes. Doncs els Neandertals són una espècie humana que van viure especialment doncs, a Europa i una part d'Àsia abans doncs, que l'arribada de l'home anatòmicament modern, és a dir, de l'homo sapiens, que som doncs, nosaltres. I aquests doncs, es caracteritzen perquè tenien doncs, una constitució bastant doncs, més robusta, eren una mica més baixos que nosaltres. La mandíbula de la cova del gegant no presenta cap dent, però sí que conserva les arrels on s'insertaven les dents. Llavors té des del primer molar dret fins al tercer molar esquerre. A partir de la formació doncs, dels alveols, que són aquests forats on s'insereixen les dents, sabem que tenia més de 15 anys. Es caracteritza doncs, perquè no té mentó. La part frontal, doncs, si veieu, doncs, és bastant plana. Si fos un homo sapiens, doncs, tindríem aquí el que seria doncs, el mentó. Una altra de les característiques doncs, és que és molt gruixuda, comparada doncs, amb les mesures amb homes actuals. Després doncs, que té les dents incisives i les canines alineades. Que, vull dir, sempre t'havia agradat l'arqueologia, recollir fòssils, tot això, llavors sempre et preguntes més per allò que tens més a la vora. No? A més, al poble de la meva mare hi havia fòssils, llavors doncs, sempre anava amb el meu avi a buscar fòssils. I... A mi sempre m'ha interessat tot allò que està relacionat amb el medi natural i la història. No? Són dues coses que sempre m'han interessat molt. I la manera de vincular, que he trobat de vincular aquestes dues passions del medi natural i la història, ha sigut el paleolític, l'estudi del paleolític. Coneixem doncs, el paleolític doncs, a partir de l'arqueologia i d'una sèrie doncs, de disciplines auxiliars. El fet doncs, de poder realitzar estudis doncs, com l'ADN ens permet doncs, conèixer dades que pel propi procediment d'excavació no tindríem, com és això doncs, de quin color doncs, tenien el cabell, doncs, si tenien intolerància a la lactosa, tota aquesta sèrie doncs, de característiques a partir d'un fòssil, que és el que nosaltres doncs, trobem a les excavacions. Per tant, jo crec que, doncs, que l'estudi de l'ADN i d'altres estudis que es puguin derivar doncs, aportaran moltes dades a les quals doncs, nosaltres, amb el que tenim, doncs, no es pot arribar més lluny.